neanche se us veu un detall de balladora. Ara el Josep, mentre estàvem ballant, ens comentava, diu, hi ha gent que se'ls hi veu detall. De balladora, què volies dir amb això exactament? Ja es veuen maneres, no? Ja es destaca una mica el de més, que ja té unes altres idees. És de les primeres vegades que tothom les castellanes ja estan fent molt bé. Quines característiques ha de tenir? No, principalment que sàpiga entendre el que és la música i seguir la música. Que en part, les gitanes, també el que comporta la música també que s'acompli al ballar amb les castanyoles. Clar. Perquè si un d'ells falla les castanyoles... Les castanyoles deu ser un altre punt de complexitat, entenc, no? Sí, perquè les castanyoles, doncs, sempre quan un falla, si veu que ell falla a l'hora de saltar, val més que la tanqui, perquè es gavella lo de més. Lo de més van mal. Doncs aquí estem, novament, amb aquest ball de la colla de mitjans, de les gitanes. Unes 500 persones s'han aplegat aquesta tarda, tarda vespre, ja direm a partir d'ara. En aquests moments són 7:45 de la tarda, encara, a hores d'ara. Amb una tarda d'aquest juliol una mica típic, també ho hem de dir, no? És a dir, és un juliol que no fa la calor típica d'altres anys, ben al contrari, la temperatura és baixa, fresca gairebé, diríem, cosa que potser ha fet doncs, que l'assistència de públic no sigui ben bé la mateixa d'altres anys. De totes maneres, hi ha molta gent, calculem que sobrepassem les 500 persones, cosa doncs, que ja dona una imatge de plaça prou consistent, ja per dir-ho d'alguna manera. No? I en aquests xotis. Moments es preparen per ballar els xotis, veiem-ho. Ja pots marcar per això, eh? Vale. Ja, pots marcar el que tres temps. Thank you.
m'ho explica, això? Ara amb el Josep comentàvem quines eren les característiques d'un bon ballador de gitana. Josep, quines eren? La base principal és que sàpiga seguir el que toca la, la música, eh? que balli alegre ensenyant el que és el ball de les gitanes, que mogui les mans, eh? I que no es miri mai els peus, i que miri els altres per poder... El significat de les gitanes és de que has de ballar, has de sumar i has de somriure. Recordem, doncs, que estem amb nosaltres de 6 a 7 a la fàbrica, per qui es vulgui animar, doncs poden venir a passar l'estona bé i ballar. Si ho veiem amb uns altres actes, així de bé tocar les castanyoles. Amb uns altres d'allò de ball, de saló, de tot això, veurem que aquella dona balla o aquella persona balla amb aquella alegria, amb aquella rialla, eh? Que demostra que balla el que toquen i el que ella ho sent. Sí, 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 sí. I aquestes nanes, n'hi ha algunes que ja ho porten la sang. Doncs ara, Josep, veurem el tancament, veurem el final d'aquesta colla mitjana. Tanquen la seva actuació la colla mitjana de gitanes de Santa Eulàlia. Ara tot seguit